En l'entrenament d'avui anem a posar en pràctica treball en càrregues. Per a poder fer aquest tipus d'entrenament podem gastar, bé siga material específic com són mancuernes, peces o similar, o material alternatiu com podrien ser botelles d'aigua, paquets d'arròs o similar. Primer farem un calfament de forma més general per tal d'activar un poc el que és la musculatura, tendons, lligaments. Farem activació tant de part superior com part inferior. Després també podem fer exercicis més dinàmics, ja siga skipping, talons darrere, jumping jacks. També podem fer sentadilles per activar la zona inferior. I també, molt important, fer exercicis per a part central, com són les planxes, planxes laterals o inclús també elevació de cadera. Després del calfament general, també seria convenient realitzar un calfament específic, el qual podria ser realitzar els mateixos exercicis principals però amb menys càrrega, amb menys pes, per tal d'activar la musculatura i preparar-la de forma correcta per a l'exercici principal. La part principal d'aquest entrenament serà un circuit de 10 exercicis en els quals anem a treballar tot el cos de forma general. El que farem és realitzar cada volta un exercici diferent, de forma que alternem exercicis de part superior i part inferior. Degut a que anem a alternar exercicis de part superior i part inferior, el temps de recuperació simplement serà el temps que utilitzem per a canviar d'exercici. En quant a les repeticions que anem a realitzar per exercici, seran 12. Per tant, hem de moure un pes que ens permetisca aplegar a 12 repeticions i quedar-se amb la sensació de que podem realitzar una repetició més. En cas de tindre la sensació de que podem realitzar moltes més repeticions, voldria dir que la càrrega és molt baixeta. En canvi, si apleguem a menys repeticions de les 12, és perquè la càrrega és molt alta. I a continuació vos deixo en la resta d'exercicis per a realitzar el calfament. Hi ha una opció més senzilla en la qual els exercicis no tenen tant d'impacte o són de menor intensitat, i altra opció de major dificultat en la qual els exercicis tenen més impacte i tenen major intensitat. Per tant, segons el nivell que tinguem, hem d'elegir uns exercicis o altres a l'hora de realitzar el calfament. Un, per exemple, en el cas de l'skipping, podem fer l'opció de major impacte i més dinàmica o fer l'opció més pausada i més controlada. Tot dependrà del nostre nivell. En talons darrere, el mateix. Després també tenim l'opció dels jumping jacks. En el cas de la sentadilla, podem fer la sentadilla normal o sentant-nos en una cadira, i en el cas de les planxes podem fer-les apoyant genolls o sense apoyar genolls. I una volta hem realitzat el calfament, anem a passar a la part principal de l'entrenament en càrregues. En este primer exercici anem a treballar la part superior. És molt important tindre recolzats tant l'esquena, el cap com els peus i fer un moviment des de l'altura mitja del pit cap amunt. El que fem és un moviment d'espentar. Molt important flexionar els colzes cap avall i sense arribar a tocar terra
frenar baix i impulsar cap amunt. Molt important, controlar el moviment de baixada, que siguin entre 2 i 3 segons, i espentar cap amunt molt ràpid. Un dels aspectes més importants que anem a tindre en compte és el moviment a 90 graus de cada exercici. És dir, el que anem a intentar és protegir l'articulació i evitar un moviment excessiu. D'aquesta manera el que farem és treballar de forma segura i millorar el que és el treball de força i mobilitat de l'articulació. En el segon exercici anem a treballar la part inferior del cos. En aquest cas estem utilitzant una cadira per realitzar la sentadilla per tal de tindre major estabilitat i així evitar que hi hagi desequilibris i per tant ajudar a tindre un major control del cos. Molt important en les sentadilles tindre una separació dels peus a l'altura de caderes o un poquet més. Després, el moviment de la cadera ha de ser cap arrere i baixar el cos en vertical cap avall. I com abans hem comentat, controlar 2-3 segons la baixada i fer la pujada molt més ràpida. El tercer exercici serà també de part superior, el que anem a fer és treball de bíceps. Agafarem la botella, en este cas, amb les dues mans i com abans hem comentat, farem una flexió-extensió de braç. Moviment més ràpid de pujada i més lento de baixada, aproximadament 2-3 segons. Altre aspecte a tindre en compte, tant en este exercici com en tots, és la correcta postura del cos. Tindre sempre el pit fora, l'esquena recta i si pot ser la mirada sempre cap avant. En el següent exercici el que anem a treballar és l'elevació de cadera. En aquest cas el que fem és estar boca amunt, flexionar les cames i apoyar els peus en terra i el que fem és impulsar la cadera cap amunt. Quan tenim la cadera dalt, és molt important activar el glúteo i controlar-lo de forma conscient. També és molt important el fet d'evitar pujar molt la cadera, ja que així estaríem forçant el lumbar. És a dir, el cos té que estar recte i alineat. En el quinte exercici anem a treballar principalment l'esquena, en aquest cas anem a fer un remo. El que farem és separar les cames a altura de caderes i posar el braç apoyat en una cadira. El moviment ha de ser d'avant cap arrere i ha que intentar aplegar a 90 graus. Tant en aquest exercici com en tots és molt important el fet de realitzar el moviment a 90 graus, ja que així no forcem l'articulació i el moviment és més controlat. També hi ha que tindre en compte que la cadera té que estar cap a fora, l'esquena té que estar recta i el braç d'apollo té que estar més centrat. En aquest exercici, el fet de que utilitzem una mà d'apollo, el que farem és fer primer una part i després l'altra. També és important tindre activat de forma conscient el core, és a dir, l'abdomen lumbar, per evitar una sobrecàrrega de l'esquena. I estar contínuament pendents de la postura, degut a que, com són postures poc habituals, és més complicat mantenir-la durant l'exercici. El sisè exercici serà la zancada lateral. En este cas el que farem és anar d'un costat a l'altre i fer les 12 repeticions en cada cama de forma alterna. Molt important controlar la baixada i fer la pujada un poc més ràpida. Com veieu, en la zancada lateral les cames estan més separades per afavorir el moviment i també molt important tindre sempre el contacte del taló
en la superfície. I altre aspecte a tindre en compte en la zancada lateral és que l'esquena té que estar recta, el pit té que estar fora i el pes té que estar més pròxim al cos. Com més pròxim, millor, ja que quan més lluny estiga de la part central, més difícil serà el moviment i més implicació de la part superior. En aquest exercici el que anem a treballar és el tríceps, que és el múscul que està en la part posterior del braç. El que anem a fer és un moviment de flexo-extensió de braç, de forma que portem el pes en direcció al front. I en aquest exercici és molt important que l'ombro estiga bloquejant el braç i que el moviment sol es isca del colze. En aquest exercici el que anem a fer és una elevació de cadera, però en aquest cas, com vegeu, els genolls estan menys flexionats i el que farem és focalitzar més la musculatura de l'isquiotibial, que és la part posterior de la cama. A més, per a focalitzar més aquest múscul, el que anem a fer és apoyar soles els talons de forma que s'activen més els isquiotibials. I com ja hem comentat, tindré el cos recolzat correctament, fer un moviment més ràpid de pujada i més controlat de baixada, aproximadament 2-3 segons. En el penúltim exercici el que anem a treballar és una elevació frontal d'ombro. És molt important tindre el cos recte, tindre el pit fora, esquena alineada i controlar la que és l'elevació. Fer una elevació més ràpida i una baixada més controlada. En aquest moviment és important tindre una xicoteta flexió del colze, és a dir, que no estiga en extensió total, a més de fer el moviment molt controlat. I per últim farem una elevació de cames en el que treballen els bessons i el sòleo, que són els músculs que estan darrere en la part posterior de la cama. També podem treballar al mateix temps els tibials, que són els músculs que estan davant de la cama, elevant un poc les punteres cap a dalt. I fins ací seria la rutina amb càrregues, que podem realitzar, com ja sabeu, una, dos o tres voltes més. Sempre serà adaptant al nostre nivell i deixant entre 45 i 90 segons entre una volta i la següent.